Bona tarda. És boníssima. Content, sí, a tu, sí. Bé, molt bé. Us demanaríem una mica de calma perquè la primera qüestió i molt important és que encara no s'ha acabat el trasllat dels que estan a Madrid. És a dir, ja sabeu com estan els mitjans de comunicació. Siguem-ne molt conscients. Per tant, us demanem, si us plau, allà no hi anem a fer res. Ara mateix són les 8:41. Segurament ja estan dins la cel·la. Per tant, per molt que cridem, no ens sentiran. Per tant, si us plau, per favor, falten 3 persones perquè vinguin cap aquí, que ens destinem tant o més com ens ficaran a la presó. Fem el favor, sisplau, de mostrar tot el suport i de tornar, per favor, amb molta calma, cap a casa. Sabem del vostre compromís que és imputable. De fet, sense vosaltres, nosaltres no seríem aquí i segurament no estaríem tan ferms com som ara. Si us plau,